Avui començarem el resum informatiu parlant sobre la victòria del Col·legi Shalom. El passat 1 de març del 2016, uns alumnes del Col·legi Shalom van participar a la lliga de debat que va organitzar la Universitat de Barcelona. El nostre grup era format per 10 alumnes i 2 professors que lideraven el grup. Els professors eren la professora de secundària batxillerat Immaculada Silva i el professor de secundària batxillerat Ramon Espanyol. El nostre grup va participar contra altres escoles com per exemple el CIC i el Sant Gregori i com que van guanyar, ara s'aniran a la final a València. Comença el treball de síntesi dels alumnes de secundària. El tema del primer i segon d'ESO aquest any és la televisió, on els alumnes hauran de fer una entrevista en anglès, un anunci i un càsting, entre altres activitats. I ara us deixo amb la meva companya i les rebaixes. Com bé sabeu, les rebaixes s'han acabat, però comença una nova temporada primavera-estiu a les botigues de moda com a Mango, Maxon, El Corte Inglés, Zara i H&M. I ara us deixo amb el món esportiu. L'esport. La Lliga de Futbol de Santa Rafaela Maria segueix el seu curs. Consisteix en partits de 30 minuts sense descans. Els alumnes des de primer fins a segon de batxillerat han fet un concurs de Santa Rafaela Maria en el qual els partits són de 30 minuts. I ara sabrem si farà fred avui o no. Doncs bé, avui a la part de la costa a l'est estarà parcialment solejat, però si pugem a la costa nord hi haurà sol i núvols, i a la costa sud parcialment solejat. Però a la Vall d'Aran començarà a nevar, i ara hora, perquè portaven un hivern molt calorós. Acabem avui amb la imatge del dia de Pau Gom des del Montseny.